Soc la Cèlia, estem a Estermotor i els vull mostrar les diferents funcions que fa un dels nostres comandaments. Sense necessitat de tenir el motor encès, el comandament és capaç d'obrir el portó posterior, baixar i pujar les finestres i realitzar també l'apertura del sostre. En el cas que les piles del seu comandament es quedin esgotades, el vehicle li avisarà que la clau no és reconeguda o que convé renovar les piles del mando. Amb la clau i sense les piles, el vehicle arranca el motor. Al nostre departament de recanvis poden trobar les piles específiques. Si detecta que algunes de les funcions d'apertura no les fa correctament o el LED de color vermell canvia d'intensitat, probablement sigui perquè el mando necessita un canvi de piles. Apretant aquesta palanca pot sortir la part metàl·lica de la mateixa clau i pressionant en aquesta ranura podem extreure la tapa superior. Només traient la clau, donant-li una volta i